Som-hi, Marta. Dispara. Avui és un dia una mica especial, eh? Portem un objecte, jo crec que fem un pas més endavant. I et diré fins i tot que hem estat a punt de fer 2 passos. A veure. Jo t'he portat un objecte que no només l'ensenyarem, sinó que el farem servir. Molt bé, Però és que, interessant. a més, avui he estat a punt de portar tot un objecte, no només per fer-lo servir, sinó un objecte de carn i ossos. Que jo crec que això ja era, que pot semblar una contradicció, no? Hauríem pogut portar la Pilar Jiménez Reina, no? És la dona objecte. Hauria sigut l'objecte ideal. Ella ho ha dit, no? Sí, clar, s'ho diu a si mateixa. Jo hagués estat, bueno, l'haguéssim portat aquí, però clar, està una mica enfeinada amb el tema judicial. El cas és que t'he portat una altra cosa. Que és cartera. Clar, la presidenta, bé. Va, què has portat? Et porto un altre objecte que jo crec que ha fet... Un objecte que avui és notícia. Que avui és notícia i que, a més jo crec que fa feliç a molta gent. Avui hi ha gent que està entretinguda amb això, perquè avui arribava a les botigues un nou videojoc, el videojoc Halo 3. És aquest videojoc. Marta, que és molt car, això. Ja farem alguna Ja t'han deixat cosa. a producció. Sí, home, sí. És aquest videojoc, arriba avui, com et deia, a les botigues, val 64,95 euros. I també ens acompanya una persona, una de les persones que coneix bé aquest videojoc, que és el Roger Baldomà, que és cofundador del portal www.badajocs.cat. Hola, molt bona nit. Què tal? Roger, tu ja el tens, m'imagino, no? Sí, ja fa dies que l'estem provant. Què vol dir ja fa dies? Tens privilegis, jo crec, clar. Sí, però la premsa sempre té certs privilegis. Ja m'imagino, ja. T'explico coses d'aquest videojoc, Xavi, a tu i als espectadors. Hem de dir que és un videojoc per a una consola concreta, la Xbox 360, que és la consola de nova generació de Microsoft. És més coneguda la PS3, la PlayStation, que és de Sony, però aquesta Xbox, precisament, si s'està fent més popular, és gràcies a aquest videojoc. Està causant furor i cada vegada la gent se la compra més. Un videojoc que fa vendre la consola, no? Clar, normalment a vegades és al revés. Exacte. Escolta, i Halo 3, per què es diu Halo 3? Jo és que no en sé res, absolutament res. Halo 3 té a veure amb el contingut d'aquest joc. T'explico la història de què va aquest videojoc, de què és el que es tracta. La saga Halo, perquè hi ha la 1, la 2 i ara arriba aquesta 3, està ambientada en un univers on els humans, molts d'ells estan modificats genèticament, estan en lluita amb una sèrie de races alienígenes que es diuen Covenant. Els Covenants el que pretenen és activar uns anells, tot això és una mica complicat, però uns anells que es diuen Halo. D'aquí ve el nom. O sigui, Roger, una mica el senyor dels anells aquí ja, no? És una versió, no? Jo hi veig, no? Oloro alguna cosa, no? No, però si no és tot el món que mou arriba a ser una comunitat. Tu hi jugues molt, no? Estàs enganxat, podríem dir, gairebé, o no? No sóc un fan d'aquesta saga, però a nivell tècnic sí que la defensaré. Escolta, m'has dit, Marta, que ara hi jugarem, això? Sí, jo crec que si portem un videojoc el que hem de fer jugar. Ara, jo ja t'haig de dir d'entrada que no en sé de jugar, això no m'ho vas demanar a l'hora de contractar-me, per tant, no en sé. Jo crec que tu tampoc fas gaire de saber-ne massa. No, jo gens. He de reconèixer que gens, però per això està aquí el Roger. Ara jugaràs en directe al Halo 3. Jugarem tots dos, si et sembla, agafem un mando. Sí, ens enfrontarem. Per favor. Sí, provem-ho, no? Comença tu, Marta, per favor. Començo jo? Però si no sé ni com... Roger? Mira, a la part de dalt tenim la Marta i a la part de baix soc jo. Però qui ets? Tu qui ets? Tu qui ets? Jo sóc un Spartan. Un Spartan? És a dir, no ets el personatge central de la història? Sí. Llavors... I quin és el teu objectiu? Anar a buscar aquests, com has dit, Covenants? Els Covenants i derribar-los, no? Sí, batre'ls perquè no activin aquests anells, que si els activessin destruirien tota qualsevol raça existent. És molt violent aquest joc? Pregunto, Tu estàs jugant a baix, no, Marta? No, a dalt, no? Crec, o no? Sí, tu estàs a dalt, Marta. Sí, és un joc de guerra, bàsicament. Però ara què estem fent exactament, Roger? Ara ens hauríem de trobar perquè estem jugant tu contra jo i el que mata més cops a l'altre és qui guanya. A veure... Us esteu buscant l'un a l'altre? Sí. Jo no et veig per enlloc, Ai, clar, m'amago. Mira, a veure... Mira, ja t'he vist, veus? No cau de... aquesta sóc jo? Ai, no. Però, i ara com disparo? M'ha vibrat el mando. Sí, perquè t'he donat un cop i del cop et vibra el mando. Per disparar s'ha... Centrem-nos en la pantalla que juga ell. Jo crec que serà millor, no, Marta? Ho podem fer això, Roger? M'ha quedat demostrada la meva absoluta incompetència. Amb quina pantalla ens quedem? En la de sota, no? En la de sota, sí. Aquí tenim la Marta. I ara tu pots seguir? O ja t'has guanyat? Sí, ara ella ha reaparegut a dalt. Llavors, per exemple, aquí tenim vehicles, no? Pots agafar un vehicle. Exacte. I ara, amb el vehicle, podria, si me la trobés, la podria atropellar, per exemple, no? No cal. M'has dit que no és violent el joc, És de guerra. És de guerra.
No, amb aquestes coses hi ha un debat, no? Tu què et sembla aquest debat sobre la violència dels videojocs? Jo crec que és un debat que no té massa sentit, perquè si sempre s'està parlant de prohibir videojocs per segons quin tipus d'escenes, etc. I tenim les pel·lícules i amb les pel·lícules no s'hi fa res, no? Sí que et recomanen una pel·lícula, però te'n fa... Llavors pots portar qualsevol... Això què és, això que has trobat aquí? Ara he agafat una altra arma. Ah, una altra arma. Llavors aquesta, per exemple... I energia també l'has d'anar reposant? No sé, hi ha gasolineres... Jo no puc ressuscitar, no... Se li gasta la pila al personatge? Pots moure, si vols. Un altre cop? Sí. Cada cop, encara que et mati, i tornes a sortir. Caram. Sí, aquí tenim el que és la barra de vida. Quan aquesta se t'acaba, doncs és quan mors. Veus, aquí tenim la Marta aquí baix, que s'ha amagat. Ah, estic amagant? Amaga't, Marta, per favor, Jo amaga't. vaig disparant a davant per si passa Mou-te ràpid, Marta. Ets Jodler, no? Ai. Un altre cop? Sí. Bé, jo crec que desisteixo, Xavi, no... I llavors ara el que estem fent, a part d'això, tenim el mode història, que és és una de les parts que més agrada, no? Què és això? O sigui, és el mode per a un sol jugador, tot i que en aquest cas podem fer-la fins amb 4 persones. I passar-nos el que és el joc, no? Com en teníem abans de seguir tota una història i anar avançant en aquesta història. Em deia la Marta que s'aprecia molt d'aquest joc la música i els diàlegs. Hi ha diàlegs en un videojoc? Sí. Jo encara no n'he vist cap, però suposo que l'única cosa que he vist és una escopeta que dispara. Molt de foc. Perquè ara no estem fent el que et comentava, el mode història. En aquest mode història sí que et vas trobant tot tipus de personatges. I això de la música que deies, Marta? A mi, jo pel que sé, tota la música que inclou aquest videojoc és música original, a més, amb una orquestra de música clàssica, Sí, s'ha agafat tota l'orquestra per crear tota la banda sonora d'aquest videojoc. Escolta, Roger, veig que portes una samarreta on hi posa I want to play in Catalan. Sí. De moment no és possible, no? No, encara no. Com a mínim, només podem jugar amb les 3 bessones o amb algun joc d'aquests. És més, en aquest videojoc posa totalment en castellano, per ser més explícits. Fins ara, fins fa poc era difícil trobar fins i tot jocs d'aquest caire doblats al castellà. Perquè els costs que comporta són molt elevats. Potser el Halo 4 ja el faran en català. Jo crec que sí, que gràcies a iniciatives com la nostra pot ser que arribi algun dia. Sí, no? Si hi ha molta clientela segur que ho faran, perquè aquest és l'argument que acostumen a atendre les empreses. Sí. Roger Baldomà, gràcies. No sé, tu, segueix jugant. Sí? Aviam si m'ensenyes una mica. I tu, Marta, jo, de debò, no m'hi he posat perquè sóc incapaç de desxifrar aquest comandament. Tants botons de colors, les dues rodetes i... Molt bé, gràcies, Marta. Objecte interessant. A més, poder-lo fer servir és tota una novetat, Interactiu, absolutament. Vinga, ara farem un exercici molt interessant. Farem una anàlisi filosòfica d'aquestes actes de la reunió Aznar-Bush al ranxo de Texas, aquella reunió que van tenir poc temps abans de l'inici de la guerra de l'Iraq. Doncs avui el diari El País, en una magnífica exclusiva, ens ofereix les actes d'aquella reunió. Què es van dir Bush i Aznar? I nosaltres ho mirarem des de la filosofia pràctica. Abans, però, per acabar d'animar el to del programa d'avui, tenim una imatge, la imatge d'avui, la imatge que hem capturat a internet, fantàstica, que és tot optimisme, és tot positivisme, no? I és una imatge, és un vídeo que demostra que quan no et toca, no et toca. Quan no és la teva hora de morir, no és la teva hora de morir. Veiem.